1, 2, 3. Me sembla que poder vaig tard. Vas tard. Sí, vaig tard. Vas tard. Hòstia, ara m'has descomptat. Ara parlo en No, anglès. ara parles en català, però vaig a 50-50 és en anglès. Ara parlo en anglès. Hòstia, que n'he sortit de casa poc hi parlava. Hòstia, això és d'aquí dalt, Això és de dalt, això és de Hòstia. dalt. És de dalt, No t'havia sentit mai, Doncs esclar que no, ni jo tampoc. És que m'he quedat així, dic, hòstia, que diu, què fots? Que no veus com estic? Que un dia, un objecte, una cosa, un producte... On eres? Visi. Visi. Quan tinguis un moment m'agradaria parlar amb tu. Hòstia, què ara? El foc! Hòstia! Calma. Revisió de fotoreceptors. Ha arribat l'hora. Jo ja vol dir gat. Gat és gat. Gat és gat. Open the left gat. Open i left. És el nom del gat.